Si us sembla, comencem una mica agraint la vostra presència aquí, renovant. A l'inici de curs sempre és també l'inici del curs polític i, per tant, un moment important que, si a l'estiu ha estat un estiu atípic, evidentment, el començament del curs també ho fa en una situació, com sabeu, molt extraordinària, sense precedents. Mai havien tingut i havien fet front a una situació similar, en una situació també d'emergència educativa i d'alarma social per tots aquests rebrots que s'han anat produint i que, d'alguna manera, com sabeu, han anat obligant a prendre decisions sobre la marxa, la qual cosa, doncs jo penso que hi ha hagut més voluntat qu'ordre, perquè moltes vegades han contribuït més a incrementar aquesta alarma social que no a donar una confiança que era el que s'esperava en aquesta situació, iniciar el curs en una situació de confiança i, com ho hem vist per les notícies constants que han anat aparegunt i per aquests canvis de criteri, no ha sigut aquesta la situació. Jo volia deixar també clar quin és el nostre posicionament, perquè és un posicionament que, a més, des de l'inici, nosaltres com a grup municipal aquí a l'Ajuntament hem mantingut. I la primera és que per nosaltres l'educació és un servei essencial i que, evidentment, després de 6 mesos d'aturada per aquesta combinació d'una banda del confinament i d'altra també de l'estiu, doncs calia reprendre i calia obrir les escoles, fer una educació presencial, això sí, en les màximes mesures de seguretat. I, evidentment, quan diem educació no renunciem de cap manera, i ho vull deixar també clar perquè forma part de tot aquest treball que hem fet també en les diferents mocions que hem presentat a l'Ajuntament, el caràcter equitatiu, a garantir la igualtat d'oportunitats, sobretot després de lo que va significar aquesta experiència del confinament, que, com sabeu, va afectar d'una manera molt més forta, sobretot aquells alumnes de famílies més vulnerables. I, evidentment, defensem aquesta presencialitat i aquestes escoles obertes, com deia, amb les màximes mesures de seguretat. Nosaltres, coherents una mica en aquests principis, hem volgut ser constructius, hem evitat i no hem llançat cap mesura que pogués incrementar aquesta alarma social i hem fet propostes que després segurament el Carles comentarà, tant en la moció que vam presentar al maig, al mes, unes 10 mesures, com la que vam presentar també al juliol, que titulaven Activem l'escola, frenent el virus, en també una desena d'actuacions, algunes adreçades a lo que era el departament i altres a l'equip de govern, tot i que, si recordeu, algunes les van rebutjar en la seva majoria absoluta, tot i que després ha hagut un clamor social i inclús algunes s'han posat en pràctica. Bé, avui, segon dia de classe, jo crec que, i aquesta és la nostra voluntat, fer un primer balanç, conscients, però de que és un primer moment i, en definitiva, que els efectes de les mesures organitzatives de prevenció i de previsió que s'han fet, coneixerem els seus resultats en els propers dies o les properes setmanes, perquè, evidentment, la propagació del virus sabeu que té també un temps d'incubació. I no podem evitar algunes de les crítiques al departament. Com deia, la pròpia informació, la manera de donar-la, les rodes de premsa, moltes vegades ha contribuït, com deia, més a l'alarma que a la confiança. El contingut d'algunes d'aquestes mesures han estat qüestionades per pràcticament la majoria de sectors de la comunitat educativa i aquí, per exemple, la baixada de ràtio sense tenir una previsió acurada d'espais, que és el que es reclamava al maig, i una dotació també del professorat, que tot i que ha hagut un increment, perquè evidentment també hi ha moltes persones vulnerables dins del professorat,
i que tot aquest increment, com s'està denunciant, és insuficient. I a més, també hi ha una queixa generalitzada de que aquestes dotacions que estaven previstes han arribat tard i pràcticament en l'últim moment per començar ja l'escola. Tampoc hi ha hagut, que és una demanda que s'havia fet, un fons de prestació per ajudar als ajuntaments a fer front a aquest increment de despesa que significa totes aquestes mesures, tant de neteja com de prevenció. Són mesures que creiem que la situació ho requeria, de moment no s'ha fet. Creiem també en una valoració molt general que s'ha delegat massa responsabilitat als centres sense uns criteris suficientment clars i tampoc, com deia, sense aquests recursos que es necessiten en aquest moment. Des del nostre ajuntament ens hauria agradat veure en una situació tan singular com la d'aquest any un millor acompanyament als centres educatius i també a les seves demandes. Els dèficits del departament sempre hem trobat una regidoria submissa i sense cap crítica o reivindicació. Creiem que a vegades són aquestes crítiques les que milloren precisament les situacions i hem trobat a faltar que mai des de la nostra regidoria, des del propi Ajuntament de Terrassa, s'hagin fet d'alguna manera ressò de totes aquestes demandes que sí que ha fet la comunitat educativa de la ciutat, però que mai la regidoria i l'Ajuntament, l'equip de govern, ha fet seves. El dispositiu d'ahir, jo vaig donar voltes per una part de la ciutat, no puc parlar en un coneixement exhaustiu, per a mi em va semblar un dispositiu ordinari d'un inici de curs normal, no un dispositiu especial com requeria la situació especial que vivim. Les crítiques de la comunitat educativa posen de manifest la poca capacitat de gestió que ha tingut aquí l'equip de govern i que, tot i que aquesta setmana segurament les rodes de premsa diran que tot ha sigut perfecte i un èxit, però la realitat és que la comunitat educativa ha fet crítiques i que nosaltres algunes d'elles les compartim, esperant també poder interpel·lar l'equip de govern, que ho farem en les comissions informatives, com ja es feia també ahir a primera hora. En aquest sentit, la improvisació, per exemple, de les demandes d'espais que es van resoldre a última hora, en l'últim moment, o no es van resoldre, tot i que parlaven d'un nombre molt limitat d'escoles, el que era a espais educatius i potser una mica més ampli en el que era espais de l'espai públic per patis i qüestions d'aquesta. La improvisació, per exemple, en serveis com el menjador, i que segurament el Carles comentarà més detingudament, la manca d'una planificació i bona senyalització en tot el que era la mobilitat i la pròpia entrada dels centres, més enllà d'aquest dispositiu policial que també que ens ha arribat de la comunitat educativa ha resultat insuficient i que es limitava a tallar alguns carrers i que mostren, com deia, el que per nosaltres és una certa incapacitat de gestió i sobretot una manca de complicitat en la comunitat educativa. Ens hauria agradat que s'hagués posat en marxa la comissió que a petició nostra en la moció de juliol que es tractava d'una comissió en representant de tots els sectors de la comunitat educativa, AMPAs, professors, direccions de pública, de concertada, partits polítics, i que hauria permès conèixer en antelació quines eren els neguits, les necessitats, els interrogants que tenia la comunitat educativa, que hauria contribuït a donar confiança i que hauria contribuït també a donar resposta d'algunes d'aquestes demandes. No s'ha fet, està aprovada, encara no creiem que s'hagi constituït, com tampoc s'ha convocat en un any tan extraordinari una reunió, encara que fos extraordinària,
de Consell Escolar Municipal per tractar tots aquests temes que, com dic, permetrien primer llançar un missatge de confiança a tot el sector i recollir també tots aquests neguits, interrogants, dubtes i posar solució. Per això, a data d'avui, desconeixent com i quan han arribat, per exemple, els professors de suport, no tenint si els centres, alguns hem vist que van arribar el dia 8, per tant, pràcticament, o el dia 9, pràcticament ja a última hora. No sabem tampoc quines xifres, això suposo que ens ho facilitaran, van haver d'absentisme escolar, que és una de les preocupacions també, donat el neguit que s'havia creat dins d'algunes famílies. Quin és el compliment d'aquestes ràtios que el president va anunciar, una ràtio de 20, i que realment després el departament relativitzava, no sabent a quines escoles s'han complert i a quines escoles no de la nostra ciutat. Com s'ha resolt aquesta petició d'espais, que estaven a la primera setmana de setembre i les escoles encara deien que no havien rebut la resposta a les seves demandes, com el material, les dotacions de material de prevenció, aquell material que tenen les escoles i que moltes vegades no depèn tampoc de les empreses de neteja. Saben que va haver-hi una dotació i també ens ha arribat de la comunitat educativa que la veien totalment insuficient. Tampoc sabem quina és la previsió en aquest sentit. Com tampoc, per exemple, no sabem com s'ha organitzat tot el servei de menjador, que en un primer moment les escoles deien que l'empresa havia començat a passar pràcticament un parell de dies abans de l'inici de curs. Com tampoc sabem quina és la situació de les escoles concertades de la ciutat en aquests temes, que no tenen el paraigües de l'administració tan directament i és una part importantíssima també dins del servei educatiu de la ciutat. No sabem en quina situació està, ni sabem, per exemple, com ha estat l'obertura ni les necessitats de les escoles d'educació especial. Un col·lectiu que en la ciutat, com sabeu, té 4 escoles, 2 públiques i 2 concertades, i que, tot i que quantitativament no és un sector, és un sector importantíssim socialment i que presta el servei no només a la ciutat, sinó que també a la nostra comarca. En definitiva, i podria continuar, hi ha moltes incerteses, moltes dubtes, i en tot cas després el company Carles les comentaré. Per últim, sí que vull dir que és una notícia positiva i que celebrem, malgrat aquesta situació, les escoles de la ciutat van obrir. Està l'excepció de l'Antoni Ubach, que sembla que per una qüestió no de Covid, per una qüestió aliena, no sabem si hi ha hagut una diligència de l'administració per solucionar el problema d'aquestes vespes que significaven un perill. Preguntarem si hi ha hagut diligència, si això es va conèixer a última hora, però en tot cas celebrem que les escoles hagin obert les portes després de 6 mesos. Crec que és una notícia important. No podem permetre'ns tenir més escoles tancades perquè aquí depèn el futur de les persones, però també depèn el futur de la ciutat i del país. Per tant, és una bona notícia i volem posar en valor una vegada més, com ho ha passat tantes vegades al llarg d'aquesta pandèmia, que sigui, en definitiva, l'esforç i la professionalitat de la comunitat educativa i especialment dels docents i dels equips directius les que hagin fet possible de que aquest inici de curs tingui una certa normalitat malgrat les dificultats que comentava que hi haurà. En tot cas, li passo la paraula al meu company, al Carlos Lázaro, que, com sabeu, el món educatiu el coneix força bé. De la situació, no? Jo sí que diré que des del grup municipal, des de que va començar la pandèmia, tenien clara que l'educació ha de ser presencial i, per tant, la tornada tenia que ser segura sanitàriament, però també equitativament.
L'equitat jo penso que és un dels pilars fonamentals de les escoles, perquè la cohesió social és un dels objectius, a part dels aprenentatges. Per tant, vam presentar dos projectes de resolució, un al mes, com ha dit Alfredo, al mes de maig, en què parlàvem molt amb 10 propostes d'aquesta vulnerabilitat d'algunes famílies, 53.000 a Catalunya, i per tant es tenien que posar recursos, essencialment eren informàtics, connectivitats, dispositius, i també aquelles famílies i nenes que tenien insuficiència alimentària, tot un programa de beques que es va traduir en les targes moneder que al final van tenir que gestionar els ajuntaments. I també parlaven d'un tema que els està parlant, que és el tema d'espais. I parlaven de ràtios. Si hi ha més grups d'alumnes, naturalment s'han de contemplar més espais. Tot això es va aprovar, entre altres propostes que van fer dins de la mateixa resolució, i així vam arribar al mes de juliol. Al mes de juliol, el títol era Frenem el virus, activem l'educació, posaven 3 propostes i concretaven algunes actuacions que són les que reclamarà la comunitat educativa. Ha dit l'Alfredo, crear una comissió mixta dins del Consell Escolar Municipal amb participació transversal d'AMPAs, de direccions, de mestres, de sindicats, de moviments de renovació pedagògica, una mica per ser l'alerta de lo que va passant en el dia a dia, perquè són col·lectius que estan en la trinxera, diríem, estan al capdavant de les escoles, de les entitats, i per tant ens podien donar pistes dels problemes que té el dia a dia l'escola, no? I això es podia traslladar a l'Ajuntament i fer força i fer reivindicacions concretes al Departament d'Educació. Es va fer també una proposta, que no és una proposta futurista, sinó que es va aprovar en el Parlament de Catalunya ja al novembre, que era la presència d'un infermer i infermera, sanitari i sanitària, als centres escolars. Això no vol dir potser un sanitari a cada escola, però potser cada 3 escoles un sanitari presencial que pugui gestionar tots els protocols sanitaris, perquè estem davant d'una emergència educativa, però producte d'una emergència sanitària. Alliberaríem a les direccions de part de la seva responsabilitat. Els mestres i els directors i directores són pedagogs, poden planificar educativament els moments, però no són sanitaris. Per tant, aquests protocols, home, si està al capdavant una persona que els pot gestionar, pot informar les famílies, pot treure aquesta pressió als caps, jo que és una figura que ja en el mes de novembre, abans de la pandèmia, es veia necessària, doncs ara està superjustificada. I parlaven també de lo que seria la detecció, que és el que no va passar al mes de març, d'aquell alumnat vulnerable. A les escoles funcionen comissions socials que forma el treballador social de l'Ajuntament, el psicopedagog de la Generalitat, la direcció, el cap d'estudis. Crec que amb temps es pot identificar aquelles famílies que en un moment de quarantena o en un moment del dia a dia de l'escola poden necessitar reforços, ajuts o programes especials de suport. Tot això es va fer i es va aprovar. El problema és que a dia d'avui moltes d'aquestes coses estan pendents, no? Aquí, què ha passat? Una mica fent història i recorregut de lo que està passant en aquests 3 últims 4 mesos. Al juliol la Generalitat es va acomodar en una il·lusió i a l'Ajuntament li va acompanyar també en aquesta il·lusió, era que el rebrot tornaria a la tardor i, per tant, els plans de les direccions tenien que contemplar pràcticament els grups estables de 25 o de la ràtio d'alumnes que tenia aquell centre i, per tant, el dels espais era una qüestió secundària. La realitat ha sigut una altra, i és que fa 14 dies, naturalment, tothom es va adonar que aquest rebrot de la tardor ha arribat al mes d'agost i s'han tingut que improvisar plans de contingència a nivell sanitari, a nivell organitzatiu, a nivell educatiu, plans de contingència que han tingut que organitzar les direccions dels centres i els mestres canviant una mica el discurs o les organitzacions que havien previst el mes de juliol i amb plantilles de mestres insuficients. Això ja aprofito a dir-ho, gràcies a la professionalitat d'aquests equips docents que estan suplint la manca de concrecions, el canvi de protocols del Departament d'Educació. Però és que darrere d'aquest Departament d'Educació han anat també les improvisacions i l'anar una mica darrere dels fets del propi Ajuntament. Nosaltres tenim molts interrogants, interrogants que hem manifestat en la Comissió de Cicles de la Vida, interrogants que estan sortint a la llum pública als diaris d'avui, als diaris locals o en twitters. Per exemple, quants centres de Terrassa no han pogut complir la ràtio A20? Però és que, a més, Terrassa és una ciutat d'acolliment. Per tant, aquí venen famílies de la resta de l'Estat, d'altres ciutats, de l'estranger. Hi ha una matrícula viva.
Aquests nens i nenes que estan arribant a la ciutat, cada setmana s'han d'anar incorporant als centres, amb la qual cosa una fotografia d'un centre o d'una classe ara al mes de setembre pot canviar al mes de gener. No sabem si l'Ajuntament ha contemplat una borsa de professorat amb serveis territorials per anar adjudicant aquest professorat en funció de la realitat de cada centre. És possible que potser, com va passar en la pandèmia, per la pròpia circumstància s'aturi això, però ens podem trobar que en el moment que es vagi reactivant l'economia vagi venint més gent i per tant les ràtios poden tenir la 20 ara, però potser el mes d'octubre, desembre o febrer ja no són a 20. Naturalment, aquesta baixada de ràtios, que no sabem com ha afectat als centres de Terrassa, on no tenim informació, sí que ha afectat als espais. Sembla ser que hi ha hagut una improvisació d'espais. De fet, traient espais exteriors, de pati, de places públiques, de parcs, no tenim constància a dia d'avui que s'hagi solucionat el requeriment d'espais interiors per fer classe, no per fer esbarjo. Sembla que hi havia 2 escoles, una no ho té resolt i l'altra al final se l'ha organitzat com ha disposat la direcció del centre. I el tema del menjador sí que ens preocupa. Bueno, ens preocupa a nosaltres i ens preocupa a tota la comunitat educativa. De fet, totes les notícies que estan sortint avui és per la queixa del menjador, però és que no fa falta ser un gran tècnic. Si hi ha grups estables, amb referents estables en el període lectiu, els nens estan a l'escola de 9 a 4 i mitja de la tarda o de 9 a 5. Per tant, el període de menjador ha de tenir una proporció d'augment de monitoratge per fer front a aquests grups estables. Si les ràtios són les mateixes d'abans de la pandèmia, naturalment és molt difícil. He de dir, l'ha apuntat l'Alfredo, però a més és públic i està sortint. Les coordinadors de menjadors van incorporar un dia hàbil abans, el dia 10, amb tota la complexitat que té la gestió del menjador. No ens consta que l'Ajuntament ha fet una supervisió dels criteris generals de plans de funcionament de la pròpia empresa. Jo no sé si ha intervingut. Hem dit, no sé, com es farà la neteja, la desinfecció entre torns, la disponibilitat d'aules. Hi ha després també un interrogant que ens preocupa moltíssim perquè estan parlant de famílies vulnerables. En el moment que hi hagi quarantenes, que segurament hi haurà, com a tot Catalunya, com es proporcionarà a l'àpat a aquelles famílies que tenen beca de menjador? Ja, com va sortir ahir en la comissió aquesta de cicles de vida, que aniran els monitors a portar el dinar a casa, vindrà, com diu la Generalitat, un familiar d'aquest nen o nena que està en quarantena a buscar l'àpat o el dinar a l'escola. Això és un interrogant important perquè estem parlant de famílies que si tenen beca de menjadors perquè tenen unes necessitats i una situació molt concreta. Si ha de venir la família a l'escola, home, si està la mare amb el nen, deixar el nen sol, portar el nen en quarantena a buscar l'àpat, en una ciutat on hi ha famílies que no tenen l'escola molt propera, perquè ja sabeu com va la xarxa d'escoles. Tema d'infraestructures, crec que era necessari per part de l'Ajuntament, com han fet altres ajuntaments, un pla d'infraestructures, escola per escola, però en temps, no amb la improvisació. Penseu que la majoria d'escoles tenen una font i un lavabo al pati. Naturalment, ara un lavabo a escoles antigues tenen un lavabo per planta, un per nens i un altre per nenes. No es tracta de fer lavabos ara dojo. Es tracta potser de fer punts d'aigua, que és més fàcil, perquè aquests nens o tindran que omplir les ampolles o tindran que rentar-se les mans, però clar, això s'ha de fer en temps, no 15 dies abans, perquè això semblava que no era necessari. Tota la qüestió de senyalització no s'ha fet. S'ha fet un infograma d'aquests a l'entrada de les escoles, que és públic, és una rodona que diu no sé què de les distàncies, però havia tota una demanda dels centres de fer una senyalització de patis, que al final, amb bona voluntat, en molts casos estan fent els oficials de serveis dels propis centres, i una senyalització més complexa. Naturalment, això es va comunicar, crec que era el dimecres, dijous, també als centres, que de moment era impossible. Potser al llarg d'aquesta setmana, tema de policia municipal, supervisió d'entrades i sortides. També es va dir poc abans de començar el curs que era impossible, i és normal que sigui impossible, no hi ha tanta policia municipal com a centres, però és que hi ha centres que l'únic que necessitaven és redireccionar les famílies abans d'arribar al centre, i per tant, amb temps i amb una planificació, es podia haver agafat agents cívics, voluntariat, es tracta que els primers dies reorganitzar, diríem, els itineraris a les escoles, no tallar carrers.
En definitiva, doncs, ha parlat també del tema educació especial. Ja segurament els centres d'educació especial de l'Ajuntament han tingut l'autonomia suficient a l'Ajuntament, perquè és el gestor de dotar-los de personal. No sabem en què situació estan els centres concertats d'educació especial, que són els més vulnerables. És més, no ens consta un pla específic per als centres d'educació especial a Catalunya, sinó que han d'acomodar les direccions dels centres o els propis ajuntaments aquest pla general a l'especificitat, no? Tema d'absentisme és una altra qüestió que està sortint i està sortint després del primer dia a tot Catalunya. No sabem també, i jo crec que és necessari fer un pla d'absentisme. No es tracta de penalitzar des del primer dia perquè veiem que les casuístiques són molt diferents, hi ha corrents de pares i mares doncs, que donen uns arguments, però sí de fer un seguiment, de tenir el nombre de quanta gent no està anant a l'escola, de quanta aquesta gent inclús és becat de menjador i no està anant a l'escola, i de fer un programa d'informació a les famílies, de seguiment, i al final, si per part del Departament d'Educació i del Departament de Salut han de passar, diríem, a la denúncia, doncs, però que estigui clar aquest temps suficients abans de tenir el propi seguiment de quants nens i nenes estan faltant a les escoles. En fi, podríem anar mirant el que ha dit ell, dels materials. Són insuficients els hidrogels, el paper. Tot això és una qüestió que s'ha d'implementar. No sé si per l'empresa la Generalitat ha enviat unes dotacions que són insuficients, però crec que està clar que dins dels pressupostos de les escoles això es fa impossible. En definitiva, el tema és recurrent. Trobem a faltar un pla de contingència. Quasi el que hem anat llegint entre l'Alfredo i jo és l'índex del que tindria que haver sigut un pla de contingència que contemplés l'escenari que estem visquent ara. I aquest escenari és, naturalment, la planificació educativa, i torno a dir i agrair als equips directius, però hi ha tot el tema que va més enllà de les seves pròpies responsabilitats, perquè ells ni tenen pressupostos ni poden contractar personal. Tema sanitari, tema d'entorn, tema de menjador, tots els temes que aniran sortint si no hi ha problema. I després, i aquí hi vam parlar en totes les propostes de resolució del tema de connectivitats. A veure, els nens que estan en quarantena, que segurament estaran, tot i que no estiguin afectats, tenen dret a aquest dret universal a l'educació, que està reconegut universalment. Per tant, un nen que està a casa, pel fet de tenir una situació econòmica complexa, no pot estar deslligat de la realitat que estan fent els altres companys o dels programes educatius que està fent el mestre en aquest període de confinament. Ha de tenir dispositius i ha de tenir ordinadors. El Departament d'Educació ara prioritza a partir de tercer ESO. No oblidem que aquí, a l'àmbit educatiu, pràcticament els nens de cicle inicial i fins i tot alguns cursos de cicle mitjà no van tenir dispositius, perquè la prioritat era els que finalitzaven 5è i 6è. Jo crec que aquí hi ha molt marge de millora també en l'Ajuntament la seva aportació. Els grups municipals van dedicar una part d'una mensualitat o dels diners dels grups municipals per comprar aquests dispositius. Ara sembla ser que alguna empresa privada ha donat, però crec que aquí tindria que tenir més autonomia. L'Ajuntament s'ha integrat dins del programa del Departament d'Educació, però jo crec que, vist els ritmes i les dotacions del Departament d'Educació, jo crec que el marge d'autonomia per decidir ells també es pot fer en llarg recorregut. Nosaltres sí que, i torno a insistir, creiem que l'Ajuntament ha fet un cert seguidisme de la política del Departament d'Educació, hi ha hagut molt poca crítica i per tant s'ha deixat arrossegar, diríem, aquesta improvisació, aquests canvis de plans, i al final doncs tenim aquesta realitat. Naturalment, tota la confiança en els equips directius i ho estan demostrant. De fet, les crítiques estan sortint no és de l'organització de l'escola, no és de l'atenció als alumnes, no és, diríem, dels protocols que estan implementant les direccions i el personal de les escoles i els mestres, sinó de totes aquestes qüestions que van més enllà, que corresponen a les administracions i que a dia d'avui doncs, estan sotmesos a aquesta incertesa.